Soc voluntari, com ha dit el Marc, en aquest moment soc voluntari de l'associació CEDRA per la promoció social de joves. Sí que com a voluntari he fet, no de tot, però quasi de tot. Però en aquest moment de la tercera fase en què estic vivint, m'estic dedicant a allò que m'agrada més. Això que us presento avui del programa de Respirafons, la veritat és que sembla que no sigui una cosa sèria, però a mi em sembla genial. Potser em segueix la passió, és possible, però penso que és un projecte que l'han fet basat en la persona, en aquest cas en el noi que està a la presó, i procurem que sigui alguna cosa que també li porti profit, evidentment, però pensant que és una persona normal, que està vivint una situació especial, però que s'ha de ser tractada dintre del possible, sempre que sigui possible, com una persona normal. Com que jo sóc una persona que he viscut en el món de la imatge, com us han dit, ara us passaré un vídeo molt curt de CEDRA, que és la nostra associació on treballem com a voluntaris, i després us passaré també unes imatges d'això del Respirafons. I finalment, molt ràpid, perquè ens queda poc temps, us explicaré quatre coses sobre això. De manera que quan vulguem, a veure, ho he de clicar aquí, em sembla que això, espera't, ja està marcat, sí, aquí on diu, no, posarem aquest d'aquí, no, espera, aquest que diu CEDRA, aquest d'aquí. Podeu apagar la llum? On és? Aquí? No ho veig. Ajuda a fer créixer la causa de CEDRA. Per què la presó? Per l'impacte que ens va causar la xerrada, que l'any 1998 ens van fer tres persones que van venir al grup de PACS a parlar-nos de la presó, de les drogues, de la reinserció, i són tres persones que no oblidaré mai. Eren Sor Genoveva, en tal centre de Lluïsa Marillat, allà a la Barceloneta, era el Rómulo, un voluntari de presons, i el Manel, un ex drogadicte, un xicot doncs, que tenia sida, ja estava en fase terminal i que era testimoni doncs, de venir parlant als nois doncs, del camí equivocat que havia seguit ell. I a partir d'aquell moment vam contactar amb la germana Marta del CEPAP i vam pensar com adaptar a la presó de joves el programa formatiu i lúdic que fèiem amb els joves dels Caputxers de Sarrià. No va ser un procés ràpid ni fàcil, de fet vam estar 2 anys fent diverses gestions fins que finalment vam aconseguir entrar a la presó de joves de la Trinitat, bàsicament a través de la intervenció del CEPAP. En aquest procés d'espera d'aquests 2 anys vam fer el curs de voluntariat de presons, que va ser molt interessant. Però la llavor de CEDRA ja estava plantada i sense adonar-nos, mica en mica, va anar germinant encara que no es veiés des de fora. I durant tots aquests anys, molts voluntaris i voluntàries han continuat fent la tasca que vosaltres vau començar al principi, tant participant a la junta de l'entitat, acompanyant els joves a la caseta, visitant els interns a la presó de joves o ajudant en la gestió de l'entitat. És bonic veure que encara continuen un bon nombre d'ells sent de PACS a la comunitat cristiana, però també d'altres llocs que han anat arribant de diverses maneres. Amb el voluntariat de presons el que pretenem aconseguir és que persones que no tenen esperança en tinguin o la recuperin. Ens sembla fonamental, vull dir, una persona sense esperança no és una persona i és bàsic que vegin que la societat no només els tanca allà, sinó que també els hi dona la mà, els ofereix la possibilitat de sortir, de tirar endavant, de reinserir-se i de refer tota la seva vida. Soc voluntària de la caseta des de fa 5 anys. Jo vaig començar de voluntària de presons al setembre farà 2 anys. Havia participat en algun voluntariat semblant i aquest concretament em va semblar engrescador per l'espai comú compartit amb els nois en el seu dia a dia. M'aporta certa empatia, crec que tenim moltes més coses en comú els uns i els altres, més de les que ens pensem. Satisfacció personal, m'aporta la satisfacció també de poder donar un cop de mà a gent que crec que ho necessita. La dimensió de CEDRA.
Els recursos humans de CEDRA són l'equip de persones voluntàries, col·laboradores i sòcies de l'entitat. CEDRA té 5 línies d'actuació. Acolliment de joves a la caseta. Voluntariat a la presó de joves. Sortides programades, respira fons i partits de futbol. Sensibilització social sobre la reinserció de joves i difusió. Durant els anys d'existència de CEDRA han passat per la caseta molts nois procedents de la presó i joves immigrants sense família en risc d'exclusió social. La caseta aporta als joves una nova llar, uns nous referents, amics amb qui poder construir altres realitats que fins ara no podien tenir. Jo he après la caseta moltes coses positives i un país com aquí, diferent com la meva, quan passa la caseta, quan sale ahí, el camí ha sido més fàcil fins ara. La causa de CEDRA és la reinserció de joves en risc d'exclusió social. Reinserció que resulta positiva per a tothom. Per a ells, perquè poden refer la seva vida, i per a nosaltres, perquè així obtenim més cohesió social i més seguretat ciutadana. Ajuda a fer créixer la causa de CEDRA fent-te soci. També fent un donatiu o participant en els programes de voluntariat. Amb la reinserció de joves en risc d'exclusió social, tots hi sortim guanyant. És l'entitat, i ara us passaré unes imatges encara més curtes sobre els respirafons, unes sortides que hem fet, aquí només són dues, i en portant fetes 42, i després d'això sí que us explicaré molt ràpidament alguns objectius i per què ho fem. De manera que si vols posar aquí que diu... ¿Veis todos? Esto que estamos pasando ahora se llama el Parque del Montseny. Ahora vamos a la montaña que se llama el Matagalls. El Matagalls es la tercera montaña más alta del Montseny. El dia d'avui és una sortida de tot un dia. Ara estem aquí a Collformí, de Collformí pugem al Matagalls. Allà dinarem, descansarem una mica i baixarem. És un dia de passar-s'ho bé i de xerrar entre amics i d'estar al seu costat. La señal que te estaba explicando es esto, que es una raya blanca y otra roja, sí. Paralelas, y es como para marcar el camino. Y se llaman GR, de Gran Recorregut. Ya está. O sea, que ahora guías tú. El nom ja ho diu tot, en diem respirafons. Aquests nois penseu que, doncs, esclar, viuen allà dintre, no? I, per tant, això de veure vistes amples i poder respirar, això ja és molt important. El rotllo és salir, porque estar encerrado y eso mejor es salir y bastante bien. Que estoy subiendo a la montaña así y me gusta mucho, que me siento muchas cosas, felicidad, libertad y cosas más, claro. Porque hace un rato que estoy en un sitio más cerrado y ahora estoy aquí, pues siento una cosa muy buena, ¿sabes? Vale la pena repetirla más. Mira, lo mejor que hay es la naturaleza y la amistad de las personas. Sí, sí. Y aquí tenemos las dos cosas, o sea que mejor no podemos estar. Un salto a la punta, ¿eh? Después de 5 horas ya está bien, ¿eh? Exagerado. Desde que era mayor, caminando. Nos ha costado mucho. ¿Quién tiene hambre? Porquetes! Algú ens ha demanat si cobrem per fer això. I diuen, no, nosaltres som voluntaris. I com és que feu això? Doncs mira, perquè un dia ens ho van dir, ho van fer, i al final del dia, i al final dels dies, te'n dones compte que reps més, tu, que no pas dones, eh, que sí? És una cosa que és curiosa, perquè vull dir, vas trobant un sentit a allò que estàs fent molt, molt positiu. I són persones, vull dir, que els estan per nosaltres, eh, vull dir, perquè són gent molt, molt respectuosa, són gent que de seguida, si hem de fer un favor, estan per tu, i la veritat és que és una experiència molt bona. Sí que és veritat que m'agraden dir, hòstia, no? Un dissabte al mes, sortir d'excursió així, el que passa és que és el que deien ells, que tornes... Jo arribo els dissabtes al vespre esgotada, però contentíssima.
Vinga, fot-ho. Des de l'inici de Cedra, no hem parat de fer visites setmanals a la presó de joves, fent dinàmiques de grup amb els joves interns. I durant els dos darrers anys hem fet, i seguim fent, diverses excursions mensuals que anomenem respirafons d'un dia sencer, i a partir d'ara, d'un cap de setmana en plena natura. Bueno, doncs ja està. Això eren les imatges, que valen més que mil paraules. I aleshores el nom, ja ho he dit abans. No. Vale, això mateix. Doncs això de respirar a fons. Ara jo mateix, abans de que em toqués parlar, respirava a fons per posar-me en línia. No? Aleshores, a vegades es diu, escolta, fora que bòries tu, respira a fons. I és veritat, després surt millor. Aquests nois, en el contacte amb la natura, donen una sensació de llibertat interior i exterior aquell dia. No? I d'aquí va sortir aquest nom, que és explícit. Vam començar, abans ha sortit aquí, que com a voluntaris de presons vam començar l'any 2000, però l'any 2011, 12 anys després, vam veure que, he de dir que inspirats pel pare Manel, Pousa, que sempre hem tingut bona relació i contacte amb ell, un dia ens deia, home, vosaltres que ja sou bastants, per què no intenteu fer sortides programades i feu una cosa que estaria molt bé, treure'ls d'allà dintre el més possible. I aleshores l'any 2011 ens vam subdividir i van seguir uns quants voluntaris seguint a la visita a la que es fa a la presó els diumenges a la tarda i vam començar això del respirafons, que consisteix en fer una sortida setmanal els dissabtes, una al mes, i ara des de fa l'any passat vam començar a fer també caps de setmana, dissabte, diumenges, amb pernoctació, que la cosa es multiplica, perquè si en un dia s'ho passen bé i surten moltes coses, en un cap de setmana, inclòs a la nit, que poden anar a dormir l'hora que volen, que estem xerrant sota les estrelles i que hi ha un intercanvi de companyerisme, surten molts temes, molts comentaris, que nosaltres no els forcem, però que sí que tenim les orelles molt obertes, no? Sobre la seva situació actual, les seves expectatives, els seus problemes, però sempre tractats de tu a tu. Com deia abans, n'hem fet ja 42 de sortides d'aquestes. Demà fem la 43, és a dir, que la cosa va seguint, i l'any 2015 tenim un programa de fer-ne ja no una cada mes, sinó una cada 3 setmanes, perquè així com inicialment érem 9 persones, 9 voluntaris, érem 4 grans i 5 de joves, ara ja som 19, som 6 de grans i 13 de joves. La cosa s'ha anat multiplicant, hem augmentat la part proporcional de gent jove, però la combinació de joves i grans va molt bé, i per això ho seguim fent. Els objectius que ens pretenem ja us els imagineu. Pràcticament es podria resumir dient que tot això, que els ajuda a passar-s'ho bé, també ha de servir per, d'alguna forma, facilitar la consecució d'algun benefici penitenciari que puguin tenir. És a dir, una mica facilitar el procés de rehabilitació d'aquesta gent. Aprofitant els comentaris, etc. Nosaltres fem un informe escrit, després de cada sortida, que l'enviem en el cap de tractament o del cap d'educació social, el cap de programes d'educació social, que era en Daniel Escobosa, que ara ja no hi és, i ara és el Rafa Béjar, i amb aquest escrit, més intercanvis o reunions que fem una o dues vegades a l'any, el que volem és això, que aquests temes, aquestes sortides, puguin també incorporar-se al seu itinerari curricular, de manera que la Junta de Tractament ho pugui tenir en compte i això es tradueixi en una consecució de beneficis penitenciaris a favor seu. Com a novetats, això que us acaba de dir, és a dir, ara ja intentem fer una cada 3 setmanes, alguns caps de setmana, i darrerament hem fet un tipus de sortida, que n'hem fet una només, però que la seguirem fent perquè ha estat molt bé, que en diem escalada de valors. Això va ser fruit d'una trobada de voluntaris que vam conèixer a un voluntari de Quatre Camins, un home ja gran, havia sigut monitor d'esports i escalador de tota la vida, i ell feia aquesta activitat d'escalada de valors. Ens en va parlar de fer-ho conjuntament, ens va semblar molt bé, i consisteix en una setmana o dues setmanes abans de fer la sortida, amb els nois que ja ens ha dit el centre que sortiran, anem allà al centre i tenim una reunió amb ells i els hi expliquem el paral·lelisme que hi ha entre el procés d'escalada i el procés del creixement personal.
A l'escalada, els que ho heu fet, sabeu que si no hi ha un companyerisme, si no hi ha confiança en qui t'està assegurant quan baixes fent ràpel, si no hi ha treball en equip, no es fa res. I en la vida, igual. Aquests nois que potser tendeixen a l'egoisme, a pensar que no se'n fien de ningú perquè no s'han enfiat d'ells, etc., això els hi va molt bé. I aleshores, també els hi explica què farem. Que farem un procés d'escalada bàsica, però bueno, escalada, no grimpada, sinó escalada. Per tant, explicar ben bé els riscos que hi ha, però que no hi ha problema, que estan ben assegurats, que no pateixin. I el dia de la sortida, el Joan Montmajor, que és l'escalador, porta tot el material, els arnesos, els cris, les cordes, els mosquetons, tot, i allà doncs fem l'escalada. Vam anar a Ugassa, que és un poble que hi ha més amunt de Sant Joan de les Abadesses, hi ha unes cingleres, que en diuen les cingleres d'Ugassa, que jo quan vaig arribar allà em vaig quedar de pedra, perquè era, i em va semblar enorme, desproporcionat. No veies al final, era una paret de roca, i allò es tenia que escalar. Jo pensava que algú no s'atreviria, es van atrevir tots, ho van repetir, algun dels voluntaris també ens hi van posar, i al final no va passar res, tot va anar bé, vam fer un dinar intensíssim, i el més important de tot és que després ells van fer un resum d'aquesta sortida, un resum que també s'incorpora doncs, en el seu currículum. No? Això és una mica tot, i em sembla, jo tenia unes fotografies per ensenyar-vos a comentar algunes sortides, però ho deixarem perquè la persona que ve darrere meu també tingui l'oportunitat d'expressar. Només volia dir una cosa, i és que per resumir-ho, jo us resumiria dient que per nosaltres la presó és un mal necessari, i quan menys mal necessari hi hagi, millor. I que la que hi hagi d'haver, quan més humana sigui, millor. Ens inspira aquell poema del poeta Rafael Alberti, que el porto aquí, que és molt curt, que deia: carcelero, toma la llave, que salga el preso a la calle. Que vean sus ojos los campos, y tras los campos los mares, el sol, la luna y el aire. Que vean a su dulce amiga, delgada y descolorida, sin voz de tanto llamarle. Que salga el preso a la calle. Aquest és el nostre temps.